Xavier Solans Porqueres, i m'uneixo a l'associació de patinatge Rubens Lleida. Patinar més o menys havia patinat des de sempre. El que passa és que jo sempre anava patinant jo sol, i fins que no vaig descobrir el que era l'associació de patinatge, doncs no vaig anar amb un grup sòlid. I gràcies a ells, doncs, poquet a poquet, vam anar perfeccionant la tècnica nosaltres. Doncs sí, primer anar nosaltres sols i després crear l'associació i unir-me a ells. Quan era petit era la sensació que tenies de que no tens el peu subjecte a terra, sinó de que tu rellisques sobre una superfície que mai havies tocat. I el bo era això, que et pots desplaçar 4 o 5 vegades més ràpid del normal caminant. I després, millor, com vaig començar a aprendre les derivacions del patinatge, el que és el freestyle slalom, l'agressiu, tot això, llavors cada cop t'anava agradant més. I ara mateix el que més m'agrada del patinatge és l'únic que et fa desconnectar de la feina. O sigui que està molt bé. Fa 4 dies me'n vaig adonar de que saltava bastant. Em vaig aixecar un dia i em van dir resulta que la marca de campió d'Espanya és 1.10 i el teu és 1.30. Va ser com, ostres, no t'ho esperes. I ja que estem, intentarem agafar i superar el rècord del món, que és una fita molt lluny, però si les fites no estan lluny, doncs si no és difícil aconseguir-les, doncs més ganes li fiques. I ara mateix l'objectiu nostre, el meu mateix, és superar el campió del món, que està a 1.45. Però amb una mica d'entrenament, a poc a poc, doncs esperem aconseguir. Començar per iniciativa pròpia, però ara mateix, ara que som una associació, si algú està una mica indecís de no sap si començar o si no, li diré que sí, que comencés, perquè te pots reunir, parles i, a part de només el patinatge, és la societat que tu fas i que coneixes altres tipus de persones i demás se sap. Jo sobretot és això, que és un esport, surts de casa i fas relacions. Té tot, té els 3 factors més importants en l'esport. Tokyo Ghost Urban Night. You look like much the butterfly. Can't stand the leg, shorty, she's so fine. Baby, come on, make that, baby, come on, make that. Let's chill, right? What's wrong with you tonight? You're my